Comencem amb rock davant, shuffle enrere, peu dret, rock, step i shuffle enrere, rock, step i shuffle, un quart, estem aquí, rock, rock davant a les 12, shuffle enrere, rock darrere i shuffle un quart, quedem mirant aquí, darrere, costat i shuffle per davant, pas, quart de volta i shuffle peu esquerre, endavant. Tornem-hi. Peu dret, rock davant, i un, dos, shuffle enrere, rock, step, shuffle per darrere, darrere, davant, shuffle per davant, girem, quart de volta, shuffle endavant. Sí? Doncs numeració, seguim. Vinga, 7, 8, fem 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Ok, pas peu dret endavant, tenco amb l'esquerra, pigant de mans, pas amb l'esquerra endavant i tenco amb el dret. Sí? I un kick, ball change, peu dret, kick, ball change. Ara si poso la Noemí davant, hola. I ho veureu més clar. Tornem-hi, fem-ho tot. És pas, acosto i pas, acosto i un kick amb el peu dret, ok? 7, 8, rock, step, shuffle enrere, rock, step, shuffle un quart, darrere, costat, shuffle per davant, pas, girem, shuffle endavant, pas, tenco, pas, tenco, kick, ball, change, i dos passos, dret i esquerra, dret i esquerra, però ràpids, eh? Dret, esquerra. I aquí farem un jazz box de quart de volta cap a la dreta, però amb 8 temps. No en 4, sinó farem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Per tant, és a dir, el baix s'acaba aquí. Eh? Vinga, som-hi, doncs, va. Rock, step, shuffle. Rock, step i shuffle. I darrere, costat i shuffle. I pas, quart de volta, shuffle. Acosto, pas, el kick ball change. Dos passos ràpids, pas, pas i creuo. Dos, tres i quatre. Això és lent, eh? Si venim de dos passos ràpids i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit i tornem a començar amb el rock aquí. Numeració i farem les quatre parets. Set, vuit, un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit i un, dos, tres i quatre, girem cinc, sis, set i vuit i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, rock. Rock, step i shuffle. Girem quart de volta, escenari. Per darrere. Darrere, costat i shuffle. Endavant. Pas, acosto, pas, acosto. Pas i kick. Dos passos ràpids. Pas, pas i creuem. Darrere, costat. Rock davant. Rock davant, shuffle enrere, girem. Darrere, costat, escenari, girem. Pas, acosto, pas i pas. I kick ball change en pas, pas, i un, dos, tres, quatre, vinga, l'última, una mica més ràpid, un, dos, tres i quatre, girem cinc, sis, set i vuit, un, dos, tres i quatre, girem cinc, sis, set i vuit, i pas, dos, pas, quatre, cinc i sis, i jazz box, dos, tres, quatre. Música! Té dos reinicis, que ja us el cantaré. Després del pas acosto, les dues vegades. I té un tac que consisteix en repetir el jazz box. De tot això us avisaré si estic d'humor. Si no, sempre em queda l'excusa de que m'he descuidat.